L'any 1770, uns monjos benedictins van ser enviats a la inhòspita finca anomenada Purgatori. Un lloc de penitència on el clima era implacable i la terra dura. Tanmateix, en aquest terreny desafiant, van descobrir un secret. Un sol capaç de donar vida a un vi extraordinari. Van treballar la terra amb fe i perseverança, i les vinyes van prosperar en sols profunds argilosos. El clima extrem, amb gelades a la primavera i ones de calor a l'estiu, va forjar el caràcter del raïm. El Purgatori va néixer així, un vi marcat per la duresa de la terra i la llegenda. Es relata que les botes d'aquest vi desapareixien, endutes pels àngels, reclamats pel cel. El Purgatori és més que un vi. És un llegat d'aquells monjos, una història de sacrifici i grandesa nascuda en un lloc on només l'extraordinari podia sobreviure.